En anteriors episodis de Casa en Senyors Dixons... Em vaig a crear un canal. Bon dia, Sonet. Bon dia. Pol, vaig a gravar un gameplay. I si estem aquí, a casa dels senyors Dixon. Hòstia! Què? 6 milions! Però que què? Me'n vaig a la mansió. A on? És que la parmera em dóna diners per una mansió. Josep! Dixon! Et follin, cabron! Basta que tu! Estic a la ruïna. Joder, vaya resacón el d'ahir, Ja ves. Per cert, on està el Pol? A casa els senyors Dixon. Casa en Senyors Dixon. Allò és casa del Moro Juan. Què cony és el Moro Juan? Saps què farem? Què? Li robarem rei. Però què t'ha fet aquest pobre home? Ni t'ho imagines. Saps? És un moment perfecte per fer un vlog. Hola a tots, sóc l'Ebron. I jo, Josep Maria Sonet, dels senyors Dixon. I bueno, ara estem anant a casa d'un tal Moro Juan, que aquest coneix. Jo el conec. Sí, ella el coneix. I bueno, eso es todo por ahí. I ara estem entrant a una vinya, no? Ara ficarem el seu timbre. Corre, corre, corre! Què collons? Això està fet... Pol! Pol! Això està fet merda! Això està super deixat! Aparta! Espera. Què collons? Això està ple de merda. I el rebost està fet una merda! Bueno, ja estava fet una merda, però està igual. És que tot està fet merda! Fins i tot el puto ametller.
Farem tu i jo vivint junts. Ole! Ole! Oh, you know you got that goose. Make me feel low moon shit. When you touch it. Aquí a tu puta madre. Tu puta Eulàlia. Tu puta madre Productions. No. Què t'ha fet aquest pobre home? Ciao. Ja puta. Bueno, pues estàvem gravant els Dixons i de sobte ens hem trobat aquesta meravellosa cosa amb la naturalesa que també viu a casa del senyor Dixon. Toca així amb un pal. Sí, una cara amb... Ah, joder. No li tiris res, va, ja està. Sí, sóc combinat. Ja. Què cony és? I bueno, ara estem anant a casa d'un tal... To take me there, to take me